En principi ja començaré a fer la... Compartiré ja la pantalla de l'aula global. Molt bé, veieu ja la pantalla de l'aula global antiga. Començarem ja amb la sessió. Ah, serà una sessió bastant pràctica, veureu les aplicacions, que els clics que aniré fent. Com sempre, qualsevol dubte que tingueu, m'ho dieu i us ho explico. Comencem. Tenim, dins de l'aula global, com sabeu, tenim la, per crear un vídeo, per pujar una activitat, un recurs, és obligatori el tema d'activar l'edició. Aniríem aquí, el botó d'activar edició. També recordar-vos que s'ha aplicat una nova actualització dins de l'aula global que permet que les pestanyes s'agrupin cap a l'esquerra, fent que la pàgina principal sigui molt més ampla. Fixeu-vos que vosaltres mateixos podríeu fer que tornar a l'aplicació, si teniu aquí, amb aquest botonet d'aquí, podríeu fer les pantalles més amples o reduir-les. És una aplicació que ja es va aplicar al tercer trimestre i crec que funciona bastant bé perquè amplia molt la pantalla i ajuda molt a la visualització dels documents. Molt bé, ens hem despistat una mica del tema, tornem al tema de Kaltura. Per afegir un recurs Kaltura, el primer que hauríem de fer és activar l'edició, mitjançant l'activar edició, cliquem, i qualsevol setmana o tema que tinguem, tenim que anar a l'apartat d'afegeix una activitat o un recurs, i de les opcions que ens apareix, fixeu-vos que activitats, hi ha una activitat multimèdia Kaltura i després, com a recursos, també hi ha un recurs multimèdia Kaltura. En aquest cas, primer començarem explicant el recurs multimèdia Kaltura i després l'activitat multimèdia Kaltura. El recurs multimèdia Kaltura és únicament un vídeo que vosaltres pugeu a l'aplicació i aquest vídeo l'estudiant no haurà de fer cap feedback, o sigui, l'estudiant, vosaltres pugem un vídeo explicatiu, un vídeo de, com si fos un resum del treball, un resum de del tema, però que l'estudiant no haurà de realitzar cap feedback. En canvi, en les activitats, com ja sabeu, en una activitat s'espera que l'estudiant enviï un document, enviï una resposta, etc. I després, quan expliquem l'activitat Kaltura, ja entrarem més en aquest tema. Bien. Diem afegeix. Qui coneix ja l'aula global sap que sempre ens demana un nom obligatori. Doncs en aquest cas posarem primer vídeo a la captura. La descripció, com veieu, és un camp opcional, no té un asterisc. Podeu afegir una descripció o el que no. El que sí que ha canviat aquí és aquest apartat de vídeo. Si obrim aquest desplegable de vídeo, tenim un apartat aquí que diu afegir multimèdia. A l'afegir multimèdia és on nosaltres anirem al repositori, anirem a la base de dades dels vídeos que tenim pujats. Si cliquem a afegir multimèdia, veureu que jo ja fa un temps, fa unes dues setmanes, vaig pujar un vídeo, el vídeo típic que et dona Windows, el de Naturaleza Salvaje, el de Wildlife. Per defecte, vosaltres, el primer cop que entreu, això estarà buit. Com podríeu afegir nous vídeos? Fixeu-vos que aquí, a dalt a la dreta, hi ha una opció que posa Agregar Nuevo. Si fem un clic aquí, Agregar Nuevo, hi ha quatre opcions de vídeo, de diferents tipus de vídeo que podem pujar a l'aplicació Kaltura. El primer de tots és una càrrega d'arxius multimèdia, això significa que és un vídeo tal qual, un vídeo com amb un principi, amb un fi, el pujaríem, és un vídeo que té amb una extensió MP3, MP4, FLV, MOOC, el que sigui.
Després també tindríem dues opcions, que és gravació de càmera web i event en vivo. Aquesta aplicació permet que mentre nosaltres estem fent una conferència mitjançant webcam, podríem gravar aquesta conferència, aquest temari, dintre de la gravació amb la càmera web i es quedaria gravat com un fitxer vídeo dintre del repositori nostre. Igualment, també tenim un event en vivo, que significaria que és el mateix que estem fent ara mitjançant l'aplicació Collaborate, però també l'aplicació Kaltura ho permet fer. Comparant aplicacions, Kaltura té un retard d'uns 10 segons més o menys entre que és quan es parla i les respostes. Per aquest motiu, vam decidir millor treballar amb el Collaborate per fer col·laboracions en línia. Penseu que també amb Kaltura es pot fer, però no és recomanable. I després també tenim una última opció, que és la de presentació de vídeo, que el que permet és, mitjançant un vídeo que nosaltres tenim pujat, afegir-li documents per fer que aquest vídeo tingui una interacció. M'explico. Podem tenir un vídeo i un PowerPoint que estigui relacionat. Mitjançant presentació de vídeo, podrem fer que aquest PowerPoint i aquest vídeo estiguin units i mentre vas fent l'explicació del vídeo, vagi apareixent les diferents diapositives del PowerPoint o d'un Word o d'un PDF i que mitjançant l'explicació del vídeo vagi apareixent en pantalla també el PowerPoint. Aquesta opció l'explicarem ara com primer posarem un vídeo i després farem la presentació de vídeo perquè trobo que és molt interessant i funciona molt bé millorar les classes presencials i donar-li un plus a la vostra aula. Ara pujaríem un vídeo tal qual, mitjançant càrrega d'arxivos multimèdia. Recordar, si teniu algun dubte o alguna pregunta, m'ho dieu i ho miraríem. Aquí veig que em diuen en aquesta opció és en directe. Aquesta opció és en directe com la gravació de càmera. Sí, l'opció que dona Kaltura també és la de gravació de càmera i també permet fer el mateix que estem fent ara mateix mitjançant una altra aplicació, que és la de Collaborate, també Kaltura ho permet fer. Però el que comentava, fent proves vam veure que hi havia un retard d'uns 10 segons, més o menys, i vam decidir que aquesta aplicació millor anar cap a Collaborate que no cap a Kaltura perquè si hi ha un retard, com deia, entre la imatge i la veu, no quedaria correcte. Molt bé, doncs ja tenim aquí. Per dir la càrrega d'arxivos multimèdia, seleccionaríem. Se'ns obrirà un explorador perquè puguem escollir un arxiu. Faríem un clic per arxiu, se'ns obre un explorador. Aquí tenim Hamlet, faria aquest apartat i el pujaria. Fixeu-vos que ara el sistema està pujant el fitxer multimèdia. Per defecte agafa el nom que nosaltres li hem donat al vídeo, però li podem posar qualsevol nom al vídeo. No cal que sigui el mateix que tenia el fitxer d'origen. En aquest cas li podem posar primer vídeo. Després també li podem posar com una descripció. No sé si sou usuaris de YouTube. Funciona exactament igual. Tens un nom, una descripció, que seria la descripció del vídeo. I després també funcionaria amb unes etiquetes. Doncs podríem posar aquí teatre. Creem aquesta nova etiqueta. Ara posem també Shakespeare.
Aquestes etiquetes funcionen molt bé per indexar el vídeo i després trobar-lo si som usuaris molt actius i hem pujat molts vídeos a la plataforma. Com veieu, pujar un vídeo mitjançant l'aplicació Kaltura és relativament senzill. És tenir el vídeo, seleccionar-lo i pujar el vídeo quan ja està tot pujat i dir que el volem guardar. Us recomano que cliqueu aquí a guardar i no volver a explorar e insertar, perquè amb el guardar, primer guardareu dintre del vostre repositori, dintre del vostre repositori de vídeos, i també automàticament també l'incrustarà a l'acció. Per això recomano que millor feu clic a guardar, no menys que cliqueu a guardar, i em posa aquests canvis. S'han guardat i un cop ja guardat, sí que diem volver a explorar e insertar. Fixeu-vos que ara l'aplicació el que ha fet és pujar el vídeo dintre del nostre repositori, abans només n'hi teníem un, ara ja en tenim un altre, i d'aquests vídeos que tenim, ara ja li diem que el volem seleccionar per afegir-lo amb aquest recurs que acabem de crear. Si veieu, no us preocupeu per aquest, si us surt aquest error. Això és perquè el vídeo, primer a la base de dades el processa i després ja el quedarà incrustat. Si us apareix aquest error, no feu cas, continueu, baixeu a sota de la pantalla i deixeu els canvis i torna al curs. Com són vídeos, el que fa la plataforma primer és renderitzar-los perquè siguin compatibles dintre de la plataforma i com aquest procés tarda un parell de minutets, per això el sistema interpreta que aquest vídeo encara no està disponible. Per treure aquí, on estic marcant amb el cursor, per marcar aquí ja el vídeo amb una imatge en miniatura. No us preocupeu si us apareix aquest error, baixeu a baix i deixeu els canvis i torneu al curs. Fixeu-vos que ara ja tenim el vídeo com a recurs pujat. Si el volguéssim veure, únicament faríem un clic damunt. Ara encara l'està processant. Hem anat molt ràpid per la plataforma. Pensem que tarda al voltant d'un minut, minut i mig. Hem fet tot el procés. També depèn de l'amplada que tingui el vídeo i del pes. En aquest cas era un vídeo bastant... que pesava uns 40 i alguna megabytes i potser tardarà una mica més. Tornarem a entrar. Fixeu-vos que ara veieu ja en pantalla que el vídeo ja l'ha processat, ja està dintre de l'aplicació Kaltura, dintre d'aquesta aula que estàvem treballant. Jo aquí estic treballant amb una aula de proves. I ja tindríem el vídeo creat per ser visionat per als estudiants. Crec que aquí, com jo tinc el Firefox a permitir ara. Molt bé. Heu vist l'error que m'ha aparegut, perquè això significaria que els components Flash no estan actius dintre del navegador i tindríem el vídeo. Si us doneu compte, el soroll que se sent d'hora de fons és una impressora, no us espanteu. Fixeu-vos que ara surt el vídeo. No sé si abans havíeu intentat pujar vídeos a l'aula global. Era bastant tediós, teníeu que també dependre molt de l'embed de YouTube. En aquest cas, si teniu vídeos i els creieu vosaltres també vídeos, no cal que passeu per YouTube i els podeu pujar directament aquí, que quedaria ja dintre d'un repositori.
Algun dubte sobre com pujar un vídeo mitjançant com un recurs dintre d'una aula global? Aneu seguint tots la sessió? Hi ha algun dubte? Podeu anar, si m'ho dieu, tot ok, m'agrada que hi hagi interacció. Val. Penseu que és molt... que és molt intuïtiu aquest programa. Se fa cosa dir que l'aula global sigui intuïtiva, però aquest programa ho és, fixeu-vos que ja et surt tot en pantalla directa. Hem vist la forma, el primer pas, com pujar un vídeo senzill, nosaltres ens gravem. Aquest vídeo ja el tindríem en pantalla, aquest vídeo el tindríem, si el tenim al nostre ordinador, el pugem, no hauríem de fer res, tal qual. Ara nosaltres decidim que aquest vídeo també que al costat tingui com una presentació, o sigui, que aquest vídeo també tingui un PowerPoint al costat, que a mesura que va avançant el vídeo vagin apareixent les diapositives. Per realitzar això és aquella opció que jo vull comentar, que era la de presentació de vídeo. Torno un altre cop a l'aula de proves d'altura. Un cop que tinc aquí el vídeo de la prova d'escaltura, em veieu tots? Veieu tots la pantalla que estic compartint? Vale. Doncs començarem a fer l'altre pas, que seria una presentació de vídeo. Fem els mateixos casos que hem fet abans, afegir una activitat o un recurs. En aquest cas serà un recurs, seleccionem recurs multimèdia de Kaltura, afegim, posem presentació de vídeo i a l'apartat de vídeo hem de dir afegir multimèdia. En aquest cas sempre ens obrirà el nostre repositori de vídeos pujats, és el nostre repositori dintre del vídeo, i en aquest cas, en agregar nuevo, en lloc de dir que volem carregar un fitxer, li hem de dir que volem una presentació de vídeo. Fem un clic a presentació de vídeo i ell amb l'assistent ja et diu agregar una presentació de vídeo. Podem carregar un document, que el de carregar un document significaria que si nosaltres tenim un Word, un PDF, un PowerPoint que estigui a l'aplicació, el podríem carregar mitjançant aquí carregar document. Ell sempre et dirà quins passos s'han de seguir. Doncs el primer pas, doncs, ell et dirà doncs, quins vídeos tenim en el nostre repositori i diem, doncs mira, primer seleccionem el vídeo, doncs en aquest cas el primer vídeo, que és aquest vídeo que hem pujat ara de Hamlet. Baixem a baix, veiem que hi ha un botó de Next, que és el següent pas, que el següent pas ja seria de dir de tots els documents que jo ja he pujat anteriorment, o si jo n'hagués pujat documents, jo podria aquí, mitjançant aquest botó, carregar més documents en aquest apartat, del vídeo que jo he seleccionat, incrusta'm un d'aquests fitxers que jo tinc aquí pujats per fer la seqüència del vídeo. Jo aquí tinc un proves fitxer PowerPoint, però fixeu-vos que tant pot ser un PDF com un document Word. Agafaré aquest PowerPoint perquè ja el tinc preparat, queda molt més clar. El seleccionaria, baixaríem a baix i ja li diem Next. El sistema el que farà és agafar el vídeo que nosaltres li hem dit, un moment que la pantalla m'ha baixat, ara ella començarà a fer tota l'edició, fixeu-vos que ara ell ja té, ella m'està dient de dir el vídeo està començant i aquí tinc les diapositives, la baixo una miqueta, i jo li dic, doncs, la diapositiva 1 vull que sincronitzar-la amb aquest moment del vídeo. I al fer clic amb aquest botó que estic assenyalant, ella m'està dient, a partir d'aquest
segon, minut, el que nosaltres li marquem, apareixerà en pantalla aquesta diapositiva. Va avançant el vídeo i diem que nosaltres volem que aparegui una altra diapositiva. Doncs diríem aquí la diapositiva 2. Doncs amb aquesta diapositiva 2 nosaltres li diem que volem sincronitzar l'altra diapositiva a partir d'aquest minut o segon. Igualment, si nosaltres tenim, doncs aquí tindríem la diapositiva 2, la diapositiva 3, doncs la diapositiva 3 és una diapositiva en blanc, diem aquí, si nosaltres tinguéssim contingut, podríem afegir un nou punt de començament per la per al vídeo. Veig que hi ha preguntes. És una utilitat interessant, segons Miguel Ángel. Ángel, com t'agrada més que et digui? Sí, segons el que diu el Miguel Ángel, és una aplicació molt, molt interessant i molt útil. Molt bé, sí, Miguel Ángel, gràcies. Sí, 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 segons el que diu el Miguel Ángel, és una aplicació molt potent, molt útil i que ens pot donar molts recursos de docència. Un cop que ja hem marcat, doncs, penseu que això tant pot funcionar amb un Word com amb un PowerPoint. Normalment amb el PowerPoint funciona, té una sincronització més bona perquè nosaltres li podem anar dient per cada diapositiva un moment del vídeo i el podríem anar marcant i així els estudiants també veuran en el moment que nosaltres ho estàvem parlant amb el vídeo o un vídeo explicatiu sobre un concepte, bé com un exemple puc dir doncs, temes matemàtics, nosaltres podem explicar amb un PowerPoint conceptes matemàtics i al costat un vídeo nosaltres que ens han gravat fent una fórmula o aplicant un problema, seria un exemple. Un cop ja tenim ja les diapositives sincronitzades amb els moments que volem que surtin del vídeo, li donem el clic, fem un clic aquí al botó de salvar. Ell ens dirà que ja s'ha salvat el vídeo aquest. Ok. Fixeu-vos que el vídeo, igualment, com aquest és un vídeo nou en el sentit que nosaltres hem pujat un vídeo, que era el vídeo aquest de Hamlet, però ara hem agafat aquest vídeo i l'hem sincronitzat amb un PowerPoint, això significa que per al sistema és un nou vídeo. En aquest cas li podem fer el primer vídeo de presentació. Ell ha creat un nou vídeo de presentació amb el vídeo que nosaltres teníem ja dins del nostre repositori, que era el de Hamlet, i amb uns documents que nosaltres ja teníem pujats, que és el d'aquest PowerPoint. En el moment que ja tenim aquí afegit primer vídeo de presentació, funciona igual com hem vist abans, guardem les opcions avançades, aquí, això més a baix, i un cop que ja ho tenim guardat, diem que volem anar a arxivos multimèdia. Arxivos multimèdia significa que va al nostre repositori. Fixeu-vos, aquí són el que us comentava. Jo, mitjançant el vídeo, jo havia pujat un primer vídeo de Hamlet, però mitjançant el vídeo de Hamlet i un PowerPoint que tenia, he fet el primer vídeo de presentació, que és un vídeo totalment diferent. Fixeu-vos que ara, mentre va avançant el vídeo, també l'estudiant podrà fer un clic damunt, podrà anar avançant per les diapositives si vol avançar. Ell ja m'està dient que a partir d'aquí em posarà la diapositiva 1. Quan arribi aquí em mostrarà la diapositiva 2. Ens esperem aquí amb aquest momentet. Trobo interessant aquesta interpretació de Kenneth Branagh. En aquest cas, m'havia dit potser que m'anava a mostrar
diapositiva, fixeu-vos que ha canviat. Crec que anava a mostrar aquí la diapositiva, potser al fer-ho així de ràpid m'ha mostrat la diapositiva 3 perquè ja havia clicat. Però fixeu-vos que la pantalla de diapositives ha canviat. En aquest cas. Si veiéssim que això no és correcte, que aquí aquesta pantalla també els estudiants podrien tornar cap a la diapositiva 2 o la diapositiva 1. He anat molt ràpid, però tindria que anar més amb cura i també una altra vegada a diapositives i per anar mirant. Però si volguéssiu fer els arreglar-ho, podríeu tornar enrere. I tornar a editar el vídeo. De dir, doncs jo aquí m'havia equivocat. I en lloc que sigui aquesta, aquí posaria, jo què sé, em poso aquí i dic que sigui la diapositiva 2 i afegeixo un slide. Veig que ara aquí aquest slide el podria traure, mantenir només aquest de diapositiva 2, guardar, OK, i si torno a guardar, i torno a arxivos multimèdia, veuria que ara aquí, si ja avancés el vídeo fins a aquest minut, canviaria a diapositiva 2. Veieu que abans n'hi havia anat molt ràpid, però tinc l'opció de tornar cap enrere i arreglar els errors que havien fet. Fixeu-vos que també jo li podria afegir comentaris. I en el moment que ja tenim això, aquí ja m'està sortint tot el repositori de vídeos, podria clicar-hi damunt. Ella m'està dient quin hi ha. Ja hem creat el vídeo. Tancaríem aquesta finestra, perquè aquesta finestra és la d'edició. Tornem a anar un altre cop a afegir multimèdia. I aquí el nostre repositori, ja tindríem el primer vídeo de presentació i diríem que els volem seleccionar. Els seleccionem. Igual com hem fet amb la primera. Baixem a baix de tot de la pantalla, desem els canvis i tornem al curs. I tindríem el primer vídeo que hem pujat, com a fitxer, tal qual, un fitxer de vídeo, de visionatge, o una presentació de vídeo on nosaltres ja hem afegit un plus més dintre d'aquest vídeo, que seria una presentació que nosaltres tenim i un vídeo on els estudiants podran treballar. Igualment, fixeu-vos que els botons podrien fer la pantalla grossa, expandir pantalla i aniríem veient el vídeo amb les nostres diapositives i una explicació. Penso que com a ús docent és molt potent i que us dona un ventall molt gran per ampliar les classes presencials cap a les aules virtuals. Sortiria d'aquí. Tornem una altra vegada. Veig que aquí em pregunta la Gemma, ¿se puede alternar a ratos con diapo y sí, ratos sin? En principi sí. No ho hem provat, però en principi sí que podries fer que sortís pantalla en negre o moure la pantalla, que en aquell moment es pugui veure només la pantalla de visualització o que només es vegi la pantalla dels documents, etc.
En principi sí que es pot, sí, de dir, doncs ara mostro pantalla en negre, només es mostra el vídeo i ara vull que es torni a mostrar la presentació doble, aquesta de document i vídeo. Igual com també podem fer que el vídeo sigui més gran o la presentació més gran respecte al vídeo o a la d'aquest. Més o menys, no sé si queda... No em voldria extendre molt tampoc amb això i tornar una altra vegada a explicar el tema de presentació perquè se'ns està tirant, a part dels problemes que hem tingut, sí, hi ha indicacions dintre de la pàgina web de Factoria, hi ha manuals explicatius sobre la funcionalitat Kaltura i qualsevol dubte sempre podem fer un truc, enviar un cau o venir presencialment a veure'ns aquí a la Factoria i us explicaríem tot el funcionament. Molt bé, continuem. Hem vist que podem pujar un vídeo des del nostre ordinador. Hem vist que aquest vídeo que hem pujat des del nostre ordinador li podem associar un document PowerPoint, però també aquests vídeos, si ens els han compartit, també existeix l'opció de compartir vídeos dintre de l'opció Kaltura, podríem agafar vídeos d'altres aules on nosaltres som docents d'aquestes aules. O sigui, si jo soc professor del grup 1, però també del grup 2, podria compartir vídeos del grup 1 i del grup 2 i anar-los traspassant. O d'una altra assignatura, per exemple, faig una assignatura A i al segon trimestre faig una assignatura B. També podria compartir aquests vídeos entre les aplicacions. Com ho podríem fer? Igual com hem fet abans, afegir una activitat o un recurs, afegir recurs multimèdia de Kaltura, afegim, podríem aquí recurs vídeo compartit i a dintre de vídeo cliquem afegir multimèdia i en el repositori de vídeos multimèdia veieu que aquí tindríem hi ha els meus arxius, però també hi ha una opció de galeries d'arxius multimèdia o un repositori compartit. Nosaltres podríem anar a galeries d'arxius multimèdia. Fixeu-vos aquí em surt el curs, jo aquí em surten els cursos on jo tinc assignada docència, són cursos de prova, jo com a personal d'aquí de Factoria no soc membre de cap assignatura oficial, per això en aquest cas veieu aules de prova, però en el vostre cas que sou docents veuríeu les aules on vosaltres teniu permisos d'edició. En aquest cas jo miro aquesta Kaltura proves 2, aquí vaig compartir uns vídeos, podria dir que amb aquests companys, el Marc Pinyot, que és un company d'aquí també de Factoria, podríem dir que podríem seleccionar aquest vídeo que ell ha agafat d'una aula Kaltura proves 2, el seleccionaríem aniríem a sota des dels canvis i tot en el curs sonava fort del tornado i tindríem aquí el recurs compartit que podríem clicar i ja no és un vídeo que nosaltres hem pujat directament sinó que és un vídeo que hem agafat d'una altra aula on nosaltres també tenim docència. Tornem una altra vegada aquí a l'aula de proves Kaltura. Hem vist ja les funcionalitats de pujar un vídeo. Aquestes funcionalitats de pujar un vídeo com a recurs no esperem que l'estudiant faci un feedback. Esperem que l'estudiant el visualitzi, això és important. També sabem que tenim les opcions de restriccions d'accés, si un estudiant fa un clic a una part de l'aula global podrà veure una altra cosa. Aquest tema aniria per una altra sessió de restriccions d'accés, que també companys meus de Factoria ho explicaran. Vist el tema de recursos, entraríem ja amb el tema de les activitats. Com funcionen les activitats? Doncs exactament igual. Clicaríem aquí, afegeix una activitat o un recurs, però en lloc de nosaltres anar a l'apartat de recursos, hauríem d'anar
aquí a dalt, on posa activitats, i selecciona activitat multimèdia de Kaltura. Clicaríem aquí afegeix. Disculpem. Posaríem aquí activitat Kaltura. I funcionaria igual que una activitat disponible des de quin dia fins en quin dia. Si permetem enviaments tardans dels estudiants, permet expedicions, sí o no, si, permet, si un estudiant ja ha pujat un vídeo a l'aplicació, permetríem que aquest vídeo el suprimeixi i el torni a pujar sempre dintre de la disponibilitat de les dates. I després també tindríem aquesta opció d'alertar el professor via e-mail cada cop que es puja un vídeo. Tindríem l'apartat de qualificació, si volem puntuar l'activitat, si la volem puntuar, mitjançant escala, puntuació o no el volem puntuar. I després paràmetres com els dels mòduls, que això és igual a totes les aplicacions que tenim, si volem que sigui, si sigui visible o no visible, que sigui per grups o que tingui restriccions d'accés. En aquest cas, amb aquests paràmetres no els modificaré i tampoc modificaré el de qualificació. En aquest cas, deixarem els canvis i tornem al curs. I ja tenim creada una activitat Kaltura. Què ens permet l'activitat Kaltura? Si amb un recurs som nosaltres els que pugem el vídeo, i no esperem que l'estudiant faci un feedback, a una activitat Kaltura el que significa és que nosaltres creem ja un espai específic perquè els estudiants pugin un vídeo. Per exemple, necessitem que els estudiants ens pugin una activitat on s'han gravat ells fent una traducció, fent un treball de conversa en anglès, o conversa en francès o en alemany, el que sigui. Ja tenim la possibilitat de crear una activitat on els estudiants podran posar un vídeo sense cap dificultat cap a aquesta activitat i nosaltres com a professors podrem recuperar aquests vídeos i avaluar-los i tenir-los dintre del repositori, però sempre dintre de l'aula global i restringit perquè no tinguem que anar a YouTube o altres servidors secundaris. Com funcionaria? Nosaltres ja hem creat la carcassa definint unes dates d'apertura i de tancament, aniríem a activitat Kaltura i ella et diu disponible des de dimecres 21, doncs, data 20, dimecres 28 de setembre, això es pot modificar, ja ho heu vist, i tindríem aquesta opció de qualificar enviaments. Una particularitat que té a les activitats Kaltura és que quan nosaltres hem anat a clicar per qualificar els enviaments, a les altres activitats, si heu fet activitats a l'aula global, veureu que sempre us apareix el llistat de tots els estudiants, de tots els participants, estudiants que estan dintre d'una aula. En aquest cas, quan jo he clicat, fixeu-vos que em diu un missatge que diu no hi ha alumnes matriculats en el curs, però en aquest cas sí que existeixen alumnes matriculats. Què fa l'aplicació? L'aplicació únicament em mostrarà els estudiants que han enviat un vídeo. No em mostrarà tot el llistat d'estudiants, sinó només em mostrarà els que han pujat un vídeo. Hi ha opinions de tota índole. Hi ha gent que li agrada, hi ha gent que no li agrada. És com funciona l'aplicació, perquè l'aplicació amb el seu codi sempre interpretarà que ha de carregar els vídeos que estan en pantalla. No pot carregar primer el llistat d'estudiants i després afegir el vídeo. Tal com funciona i diu quin estudiant ha pujat el vídeo, aquest estudiant ara te'l mostro. També és útil per a vosaltres perquè així sempre sabreu que tots els estudiants que apareixen en aquest llistat sempre han enviat un vídeo. Com ara mateix no tenim cap estudiant per aquí, però jo tenia ja una activitat creada per fer proves, pujo aquesta activitat que la tenia oculta amb el tema 2. Espera un moment, no, perquè la tenia oculta, disculpeu, la mostro.
Tinc una activitat que altura proves, obro. Fixeu-vos que aquesta activitat l'ha creat avui, perquè hi hagi també. I un company meu, que està com a estudiant, han fet un enviament. El sistema ja m'indica que hi ha un enviament i jo ja entro a qualificar enviaments i ja em surt qui és el que m'ho ha enviat, el meu company, el Ramon Maseda. I veieu aquí a l'apartat d'enviament el vídeo que m'ha enviat. Jo podria clicar-hi damunt i veure'l en pantalla, el vídeo, per poder-lo corregir. Veure el vídeo, m'ha enviat un vídeo de futbol. Espera un moment. Anaríem aquí a veure si carrega ràpid. Veieu que m'ha enviat un vídeo de futbol. Jo el podria avaluar, posar-li una nota. Si us fixeu, si jo dic, aquí hi ha una opció que posa permet qualificació ràpida, si la activo, guardo preferències, quan jo clico a qualificació ràpida, el sistema m'ha canviat i puc posar-li la nota automàticament aquí i afegir-li algun comentari. Ah, veig que hi ha alguna pregunta. Em diu la Dolors, això és el mateix que les tasses que a més de l'entrega de fitxers, però en aquest cas afegir la visualització de fitxers. Sí, exacte. Sí, sí, Dolors. És igual com el penjar, que el penja en un PDF, però en lloc de veure el PDF veuràs el vídeo. Podem fer una qualificació ràpida o també, en aquest cas, amb el tema dels vídeos, a més que la qualificació ràpida, a mi m'agrada més anar a l'apartat de qualificació, que veieu aquí. I si cliquem aquí a qualificació, s'obre en pantalla molt més gran i em diu qui és l'enviament, la previsualització del vídeo. Podríem fer una previsualització de vídeo, tancaré perquè ja sabem que és de futbol. Podríem fer la qualificació i afegir-li un feedback aquí a l'estudiant. I fixeu-vos també una opció interessant que té l'aplicació a Kaltura, que nosaltres dintre d'aquest feedback hi ha un botonet, fixeu-vos aquest botonet que té aquesta icona, aquesta icona és la icona de Kaltura, que si jo li clico, m'obre el meu repositori de vídeos i podria respondre-li amb un vídeo també a l'estudiant. Doncs li diria que et responc amb aquest vídeo de Hamlet. El selecciono. En aquest cas, els botons encara no m'han arreglat. Aquí tindria cancel·lar i acceptar. Tindria aquí. Desaríem els canvis. Aquí hi ha guardat el vídeo. No sé, aquí la qualificació, em sembla que no m'ha guardat els canvis. Mirem que no hi hagi cap error. Jo ja li he fet els canvis, però no m'ho veurem. Ves els canvis. Perfecte. Hi havia un petit error, ja m'ha afegit aquí un molt bé. Si li volgués modificar, abans havia afegit un vídeo, fixeu-vos que jo puc tornar a modificar aquest comentari mitjançant aquí l'actualitza. Aquest feedback, tindríem aquest molt bé. Doncs torno a fer, de dir, doncs torno a seleccionar aquest vídeo de Hamlet, el selecciono. Clock, des dels canvis i en principi l'estudiant no hauria de veure aquí. Això ho tens de passar? Jo que no necessitaria de moment és passar.
Sembla que ja... Jo perquè tinc un problema amb el navegador i no se'n veu la... els incrustats, però en principi, en el moment que vosaltres ja afegiu un vídeo mitjançant aquest codi, ja l'estudiant rebria un missatge al seu correu dient que ja està avaluat o si entrés a l'aplicació, l'estudiant també ho veuria. Un moment, veig que... Molt bé. Gràcies al... Despedim el Miguel Ángel i el José Antonio. Moltes gràcies per la vostra assistència. Tingueu present que aquesta sessió s'està gravant i en qualsevol moment la podeu recuperar en el moment que us heu marxat i agafar-la amb el punt que és del vídeo i seguir tota l'explicació. Moltes gràcies per la vostra assistència. Nosaltres continuaríem. Ja hem vist que nosaltres ja podem fer pujar un fitxer. Hem vist que també els estudiants també poden pujar un fitxer de tipus vídeo amb aquesta aplicació, sempre mitjançant creant una activitat que sigui una activitat multimèdia cultura. Sempre tingueu clar que les activitats permeten que els estudiants facin un feedback dintre de l'aula global i els recursos és únicament, jo penso, un recurs perquè l'estudiant el visualitzi i ja està. Molt bé. Ja hem vist com posar recursos, hem vist també com crear activitats perquè els estudiants posin els seus vídeos, però també hi ha una opció interessant dintre de l'aula global, d'aquesta nova cultura, que tindríem a accedir al nostre repositori de vídeos. Em diu la Dolors, pot ser per comentar el que era un recurs en directe? Ah, sí, el de recurs en el que era quan hem fet el... Si nosaltres fem... Faig la prova perquè veieu, perquè ho he explicat, però potser no ha quedat molt clar. Jo sí dic que un recurs multimèdia de cultura. Recurs en directe. I vaig aquí a vídeo i afegir multimèdia. Aquest d'agregar nuevo. Tinc aquí, puc fer una gravació ja directament. Significaria que ja ella comença a dir, jo no tinc cap vídeo pujat, vull que el sistema com permet gravar vídeos que em gravi directament amb la webcam, si jo tinc una webcam connectada al meu ordinador o amb el meu portàtil, podria ja fer una gravació directa mitjançant aquesta aplicació que esteu veient aquí, gravació de càmera web. Ell, el sistema, començaria a gravar mitjançant la webcam, jo faig una explicació, acabo, podria fer-ho. En aquest cas no ho faré perquè no vull que entri en confusió, perquè ara com estic gravant amb una aplicació, jo obro una altra que també és de gravació, pot entrar en conflicte i a lo millor el sistema cau. Millor que continuem tal com fins ara, perquè tot està funcionant de moment molt bé. I l'event en vivo funcionaria tres quarts del mateix com el de gravació de càmera web, però en aquest cas ja significaria que jo creo una sala on els estudiants es poden accedir. Aquesta sala on poden accedir, jo puc fer una gravació, puc fer una explicació, i els estudiants ho veuen en directe. Seria el mateix que estem fent ara, però mitjançant una altra aplicació, que aquesta aplicació que estem utilitzant ara és Collaborate. Això és el d'Evento en Vivo dintre de Kaltura. A crear una sala virtual, on en una hora determinada entrin els estudiants, facin un clic i accedeixin. Us recomano, com abans havíem comentat, a la nova aula global ja existeix aquesta aplicació que es diu Collaborate, ja ve instal·lada per defecte. A l'antiga aula global, a la que estem treballant ara mateix, el Collaborate no està introduït. Si en algun moment voleu crear aquest event en vivo dintre de l'antiga aula global, ho podríeu fer, però tingueu present que hi ha un retard entre el que vosaltres aneu explicant i el que van escoltant els estudiants i la imatge que es mostra en pantalla d'un retard al voltant d'uns 10 segons.
Per això no us recomanem que l'utilitzeu, però si ho voleu provar no hi ha cap inconvenient. Vosaltres sou els titulars de l'assignatura, sou els administradors totals i podeu treballar-hi. El que sí que tingueu present que hi ha aquest retard d'entre uns 10-15 segons, hem detectat, i us pot portar a bueno, que la conferència que aneu fent no sigui el tot fluida possible. Crec que m'estan dient coses. Sí, el que diu la Dolors, és una cosa similar a una videoconferència, sí. Vale. Dolors, una pregunta. Ets usuària de la nova aula global? Dintre de la nova aula global, el Collaborate es troba dintre de l'aplicació quan obres l'activitat de recursos, hi ha una opció que posa eina externa. Dintre d'eina externa, allà tens l'opció de crear una sala Collaborate. Si tenim 10 segons al final de la sessió d'avui, em connecto amb una pantalla de la nova aula global i t'ho mostro. Veuràs que és molt ràpid de configurar. Doncs seguim, ja queda molt poquet. Cancelo, perquè aquí no entraria. El que us comentava, també podeu accedir a la vostra, una opció molt interessant, que és el vostre compte de tots els vídeos que heu pujat mitjançant l'aplicació Kaltura. En aquest cas, nosaltres hem pujat vídeos aquí, en aquesta aula, però vosaltres també teniu un repositori personal dintre de l'aula global i tindríeu en aquest repositori tots els vídeos que vosaltres heu pensat. Per accedir-hi, desactivo un moment l'edició, perquè si no es porta confusió. A dintre de l'apartat navegació, pàgina d'inici, si feu un clic, veureu que hi ha una opció que posa contingut multimèdia. Si feu clic aquí a contingut multimèdia, entrareu al vostre repositori de vídeos pujats. En aquest cas, jo només havia pujat aquests vídeos. He anat fent proves durant aquests dies, tenia molts vídeos, els he anat terminant. Fixeu-vos que dintre del vostre repositori ja teniu l'opció de poder eliminar els vídeos que teniu creats. Fixeu-vos que aquí hi ha un botó de més, que aquest botó de més et dirà on hi ha aquest vídeo. Fixeu-vos on està. Jo he clicat aquí i em diu aquest vídeo està insertat en context en l'aula de proves Kaltura. Aquí jo sí tinc aquí aquest altre vídeo, aquest perquè el tinc ja privat, fixeu-vos que també jo puc editar que aquests vídeos siguin privats o que siguin públics. Fixeu-vos que també aquest vídeo jo fixeu-vos que abans jo li he afegit unes etiquetes per indexar-lo. I jo si ara digués, doncs mira, aquest primer vídeo no m'interessa que ja estigui en pantalla, el podria eliminar. Clicant aquí directament eliminar, eliminaria aquest vídeo. Tingueu en compte que si elimineu un vídeo i aquest vídeo està enllaçat amb alguna de les aules, elimineu també l'enllaç d'aquesta aula. O sigui, que si jo elimino el vídeo i vaig a un estudiant entra en aquesta aula i pot clicar damunt del vídeo, no el podrà veure, perquè com el vídeo ja està suprimit, el sistema no podrà anar a recuperar el vídeo que estava dintre del repositori. Per això heu d'anar amb compte si voleu eliminar o no voleu eliminar documents i si estan enllaçats dintre d'alguna aula. En aquest cas, en aquests vídeos, fixeu-vos que a mitjançant més em diu en quines aules estan ubicades. En aquest cas, doncs, perquè veieu el cas, aniria aquí a eliminar amb aquest i dic que l'elimino. Sempre us surt un missatge emergent anunciant ara mateix, esteu segurs que voleu suprimir aquest vídeo seleccionat? Sí, i el podríem seleccionar. Fixeu-vos que també dintre dels vostres arxius multimèdia teniu una opció, també teniu agregat nuevo, que tindríeu aquesta opció d'aquí, que també podríeu pujar vídeos, però ja pujaríeu vídeos ja no dintre d'una aula, sinó dintre del vostre repositori. Per més endavant, poder entrar en una aula i anar
agafant els vídeos que teniu dintre del vostre repositori. Com hem vist amb els exemples d'avui, ho hem pujat directament dintre d'una aula. Però el que podeu fer també és, si ja teniu tots els vídeos que creats i això, podeu entrar directament al vostre repositori d'arxivos multimèdia i anar a tots els vídeos com si fos un repositori i després, quan entreu a les aules, ja comenceu a seleccionar els que vosaltres voleu. Fixeu-vos que també hi ha una opció que a les aules, quan pujàvem un vídeo a les aules, no apareixia i aquí sí que apareix, que és el de Record of Presentation. Què significa aquest Record of Presentation? Aquest Record of Presentation és l'opció perquè vosaltres pugueu fer unes captures de pantalla, fer una simulació del que esteu fent en pantalla i crear un vídeo. O sigui, si vosaltres dieu, doncs mira, jo vull gravar tota la meva seqüència d'accions que realitzo per obrir un programa o fer una aplicació o un problema matemàtic, o etcètera, etcètera, teniu l'opció de fer aquesta opció de Record Presentation i us gravaria la pantalla, que després, més endavant, un cop ja gravat la pantalla, podríeu editar aquest contingut com un vídeo i pujar-lo per compartir-lo amb els vostres estudiants. Com funciona? Simplement heu de clicar a Record Presentation i ell us dirà: necessiteu descarregar tant per a Windows com per a Mac una aplicació. Aquesta aplicació us instal·larà en el vostre ordinador i ja tindreu directament aquesta aplicació perquè vosaltres amb un botó li feu gravar i us gravaria totes les accions que feu vosaltres en pantalla mitjançant a través d'un vídeo. Quan ja hagueu acabat, feu stop, totes aquestes accions s'han quedat gravades i podreu utilitzar-les com un vídeo per pujar dintre de l'aula global. És una opció molt interessant, molt potent i que, tal com havia dit abans, amplia molt les funcionalitats que podeu donar tant a una classe presencial com a una classe virtual. Crec que m'havien fet alguna pregunta. Adéu, Gemma. El bo de les presentacions així en webinar és que tant podeu entrar com sortir i després, com queden gravades, a qualsevol moment podeu recuperar la gravació. Des del clic sempre us diran en quin repositori està guardat i l'enllaç perquè podeu recuperar les gravacions i podeu-les treballar. Vale, la Sílvia em comenta i per editar vídeos. Doncs ara ho veurem. No descarregaré ara l'aplicació per veure-ho. Si vosaltres ho voleu treballar, és una aplicació molt visual. Només cal que si esteu treballant en un entorn Windows us baixeu aquesta opció que posa descarregar per a Windows. És un programa ja directament d'aquests de siguiente, siguiente, siguiente. Us quedaria instal·lat al vostre ordinador i ja automàticament es trobaria a l'apartat a sota a la dreta que clicaríeu i activaríeu les gravacions de pantalla. Per a Mac també funciona igual, és una aplicació per a Mac, també igual com per a Windows. Gràcies, Vicenç. Vale. Torno cap a darrere. Entro amb el tema que m'havia comentat la Sílvia. Com puc tallar un vídeo? O sigui, jo puc a lo millor pujar un vídeo, en aquest cas havia pujat aquest vídeo de Hamlet, però a lo millor no m'interessa tot el vídeo que tinc pujat perquè només m'interessa el moment del to be or not to be. Doncs en aquest cas, fixeu-vos, jo ja primer penjo el vídeo i aquí hi ha un botó d'editar. Clicaria aquí a editar i aquí ja entraríem en les opcions d'edició de vídeo. Fixeu-vos que les opcions d'edició de vídeo són molt potents. Us les mostraré. Aquí a sota ella ha començat a crear el vídeo. Fixeu-vos que teniu els detalls, que els detalls seria modificar el títol, la descripció, si voleu afegir més etiquetes o eliminar-les. Aquí tindríem opcions. Si nosaltres decidim que tothom
tingui permisos per fer retalls d'aquest vídeo, si nosaltres deshabilitem els comentaris per aquest arxiu multimèdia que hem pujat, si tancar discussions, arxius adjunts, si volem que amb aquest vídeo també els estudiants, quan obrin l'opció del vídeo, també es trobin un fitxer adjunt multimèdia, el podríem cargar aquí un fitxer multimèdia. Fixeu-vos que les opcions són molt potents. El que us recomano, per no allargar-me avui in eterno, que a les vostres aules ho proveu i comenceu a fer proves i us familiaritzeu amb, amb aquesta aplicació, perquè veureu que és molt, molt útil i us obre un ventall amplíssim de possibilitats de treballar a les vostres aules. També, si voleu afegir subtítols, fixeu-vos, si voleu afegir subtítols als vídeos pujats, també podeu pujar, com si voleu afegir-hi miniatures. Miniatura significaria que, en aquest cas, el sistema m'interpreta que la miniatura del primer frame que m'ha de mostrar és aquest, el del Kenneth Branagh, aquí, però si jo decideixo que la primera miniatura sigui una caràtula on posi a primera sessió de la formació Kaltura, jo podria crear un fitxer, carregar la miniatura o capturar una captura de pantalla i pujar-la aquí directament. També tindria una cronologia, que aquesta cronologia també nosaltres podríem fer-li de dir, tal com hem vist abans, de dir, doncs, en el moment que aparegui, no sé si algun cop heu vist algun vídeo de YouTube, de que quan comença a editar els vídeos, aquí apareixen diferents enllaços per clicar i anar a altres vídeos o anar o fer clic i que es descarregui en algun document. Doncs això significaria el mateix, aquí tindria una línia de temps del que dura el vídeo. Si jo portés la línia de temps cap aquí al minut 9 o al minut 1 en 9 segons, podria dir-li, si jo vull crear-li un nou capítol, una nova opció, aquí amb aquesta apartat 1.9, o si li vull afegir crear com una nova diapositiva perquè m'aparegui amb aquest, al minut 1, amb el segon 9. I després ja entrem amb el que comentava la Sílvia, que tindríem aquesta opció de recortar vídeo. Pues si nosaltres diem que que em faci un tall des del, doncs hi poso aquí del 40 fins al 1.40, només vull un, doncs, puc mitjançant aquí definir molt més, apurar molt més el... apurar molt més els segons. Segur que aquí puc apurar molt més els segons i aquí dir-li que vull que duri un minut exacte. Si jo ja tingués clar amb el moment que tingui, jo ja tinc això, i segur que aquí jo tinc aquest botó de recorte, ella em retallarà l'apartat que jo li he marcat. Li he donat el... Sí, li he donat amb un altre, disculpe, un altre botó, que ja és un botó directe de crear recorte, hagués tingut que baixar baix. Disculpeu, fem el mateix procediment. Entro aquí, vaig més ràpid. Aquí, doncs, del 45 al 43. També puc definir el punt d'inici, el punt de fin, fer una vista prèvia, i aquí ja em diu definir el rango de recorte i ja em diu primer vídeo recortado por Writer, el meu nom. Puc posar una descripció i aquí faig un pai. Perquè veieu que tant el puc fer privat com públic, significa que privat, únicament la pàgina d'arxius multimèdia és visible solo per al propietari de contenidos, significa que únicament aquest tall el podré veure jo dintre del meu repositori de vídeos, però el podré compartir amb els estudiants que estiguin dintre d'una aula, o públic, això significaria que qualsevol usuari de l'aula global
podria accedir a un repositori compartit i veure els vídeos publicats. Ara també accedirem a un moment per finalitzar i a la sessió entraríem al repositori compartit, perquè veieu, si voleu pujar i compartir els vostres vídeos amb tota la comunitat de l'aula global, ho podríeu fer. I en aquest cas el deixo privat. Dic que vull crear el record. Ara ell aplicarà els canvis. Ja està guardat. I vaig a ir a Arxivos Multimèdia. Ara l'està processant. Està fent tot el procés. Penseu que són aplicacions que funcionen a través del núvol i que depenen també molt de saturació del servidor, no saturació del servidor, si és molt gran, si és molt petit, si té una alta qualitat de vídeo, si té una alta definició, si no és una alta definició, que això depèn molt. Amb el tema dels vídeos, el que us recomano és tenir una mica de paciència, no sempre surt, no fer un clic i ja surt directament, sempre tarda una miqueta. No sé si sou usuaris de YouTube, a YouTube també tarda una miqueta en tardar el vídeo, en processar el vídeo, i a part també YouTube té un apartat de censura, aquí no el tenim, que depèn dels continguts que s'afegeixin als vídeos, els elimina o no. En aquest cas, aquí no tenim, en aquest repositori no tenim la de censura, ja està fent tota aquesta opció. Tarda una miqueta, vosaltres podeu... No m'ha quedat apartat, doncs jo el que faria és dir, doncs mira, torno una altra vegada al contingut multimèdia. El sistema ja està fent ja està processant el vídeo, aquest retall. Fixeu-vos que ja està fent aquí. I el podríem treballar. El que us comentava, el de si nosaltres volem que un vídeo sigui públic o no, fixeu-vos que aquest està privat, jo l'he fet privat, aquest l'havia posat com a públic, però jo el podria marcar, vull que aquest es publiqui dintre del repositori, jo podria posar-lo a publicar, i diria que vull que es publiqui, en quin canal vull que es publiqui, doncs jo podria dir ja on... un canal ja públic, que és un repositori compartit, que és el repositori que el podria compartir amb aquest canal, que és el que us comentava de públic. Cancelo. I després també aquí tindríem tots els vostres arxius, que tindríem l'opció. Fixeu-vos que si jo també faig aquí cargar d'arxivos multimèdia, penso que aquí ja m'anava directament, en aquest m'anava el dispositiu, perdoneu, si ara l'ha refrescat i ha fet el tall del vídeo, i el veuríem, perfecte. Fixeu-vos que ara ja ell ha processat i ha fet el tall del vídeo i jo el podria visionar. I me clico i estic veient. Fixeu-vos que l'aplicació és molt potent i em permet fer talls de vídeos ja pujats. Tarda una miqueta. Ja està fent la processa, ja està processant i ara començarà. No sé en quins apartats he tallat. I ja et fa tot el vídeo. Fixeu-vos que m'ha tallat aquí el 057. Us mostro per finalitzar el tema del repositori compartit. Vaig als meus cursos, a pàgina inicial. Tindria aquesta aula de proves d'altura. Activo l'edició, afegeixo un recurs multimèdia, el recurs compartit i multimèdia,
I quan estem dintre d'una aula, podem veure els apartats que són dels meus arxius multimèdia, galeries d'arxius multimèdia que estan ara en una altra sessió, o aquí, com veieu aquí, repositori compartit. Ah, mira, m'ha donat error d'aplicació. M'ha donat un error d'aplicació, que això m'ho he d'apuntar perquè hauria d'anar a l'apartat d'arxius multimèdia que tots els usuaris que de moment han pujat vídeos i els han volgut fer públics hauria d'aparèixer aquí. No estava preparat aquest error, em sap greu, m'hagués agradat mostrar-lo en pantalla. Demanaré al Departament d'Informàtica que solucioni aquest apartat de repositori compartit, perquè aquí trobareu vídeos que de moment només hi haurà vídeos de la que hem pujat els companys de factoria, perquè som de moment els únics usuaris d'aquí que hem fet proves amb Kaltura, però dintre de poc, si hi ha companys docents vostres que estan pujant vídeos i els volen fer compartits, també els trobaríeu amb aquesta aplicació. M'ho apunto perquè ho hem de revisar els informàtics si aquesta opció no funciona. Molt bé. Molt bé. Doncs, si em doneu un minut, explico a la Dolors, per part meva, per temes de Kaltura, deixaria ja finalitzada la sessió d'avui. Com us he comentat abans, avui m'he estrenat amb aquest tema de webinars. Espero que hagueu seguit bé la sessió. A mi m'agrada molt tenir estar cara a cara amb els usuaris. És el primer cop que ho faig. Espero que ho hagueu entès tot, però si qualsevol dubte, qualsevol pregunta que tingueu o incidència respecte a l'aplicació a Kaltura, ens envieu un cau, ens feu una trucada, ens veniu a veure la factoria i us atendrem encantats i us ajudarem amb tot el possible. Molt bé. Doncs compartiria el que és aquí a Campus Global, compartís, del nou Campus Global. Ara li explicaria a la Dolors com afegir una activitat Collaborate dintre de la nova aula global. Ja ho has trobat, Dolors? Perfecte. Ho explico de totes maneres. Dintre de, doncs en aquest cas, doncs si jo entro doncs en aquesta preformació, Kaltura Webinar, i activo l'edició, ho trobaré a dos llocs. Primer lloc, veieu aquí, teniu un apartat d'accessos ràpids. Dintre de les canviar avançades, hi ha una que posa eina externa, videoconferència Collaborate. Si feu un clic, vosaltres mateixos ja tindríeu aquí el nom de la... posaríeu el nom de la sala. Sala... A mi me'n recordo si ve. Sí. I tindríem aquí quin tipus d'eina. Basada en el llançament d'URL, sempre hauríem d'obrir el desplegable i dir que volem un Collaborate Ultra. El moment que ja hem seleccionat Collaborate Ultra, deixem a baix de tota la pantalla, deixem els canvis i ja hem creat una sala per a Kaltura, que és el mateix que hem fet avui, crear una sala on vosaltres feu un clic, us voleu unir a la sessió i creem ja una videoconferència plegats. L'altra opció
igualment és tenim els accessos ràpids o tenim afegeix una activitat o recurs, seria eina externa, afegim, i és la mateixa pantalla que hem vist abans, sala Collaborate, i obriríem que volem un Collaborate Ultra. Seria l'opció per afegir una sala Collaborate dintre de la nova aula global. Penseu que aquesta aplicació només està disponible dintre de la nova aula global, no amb l'antiga, i que és molt potent. Avui mateix hem fet aquesta sessió mitjançant l'aplicació Collaborate i més o menys tots hem anat seguint, hem estat junts dintre d'aquesta aplicació. Abandonem la pàgina. Per la meva banda, hi ha algun dubte, alguna pregunta, alguna qüestió a tractar sobre el que hem vist avui? Que hi hagi l'opció de veure la pantalla de l'estudiant. En principi, no. Però, no, en principi no, perquè l'estudiant hauria de ser administrador de la plataforma i compartir la pantalla. Però, potser, tindria que ser el moderador, però en principi, potser sí que podries veure la pantalla de l'estudiant, sí, mitjançant el Collaborate. Fixa't als menús que tens a sota del xat, veuràs que el tercer és com si fos un quadrat amb una fletxa que diu compartir contenido i hi ha una opció que posa compartir aplicació. Això significa que podrien compartir algun navegador, algun programa que estiguin oberts amb l'ordinador, ho podrien veure a través d'aquí. En principi sí que ho podríem veure. No he fet cap prova amb estudiants, però en principi sí. Sí, sí, perquè en principi tots els que entren aquí tenen els mateixos permisos i podrien treballar. Però en principi sí. Sí, sí. Més dubtes, més preguntes, què vulgueu fer? Vale, doncs, si ningú té més preguntes, deixaríem finalitzada la sessió d'avui aquí. Com us he comentat, en aquesta sessió s'ha gravat, el CQuit ara farà ja l'edició d'aquest vídeo i el publicarà en un espai i us avisarà quan estigui ja publicat, perquè si en qualsevol moment voleu recuperar la sessió d'avui i anar seguint els passos que hem fet a la sessió, doncs ho podríeu recuperar en qualsevol moment. Per part meva ha sigut un plaer, no us he vist les cares, però ha sigut un grup molt actiu dintre del xat i espero tornar-vos a veure en un altre webinar, que això tingui més sortida i que puguem fer tantes sessions i gravar-les, perquè és molt útil per tenir-les en un repositori i anar creant tot una base de dades d'aplicacions i utilitats de l'aula global. Doncs, moltes gràcies per haver assistit i ens veiem en una propera. Adéu.